Solucionant aquí alguns problemes tècnics i com que la jornada ha començat una mica tard, doncs mirarem d'anar tirant, perquè en principi el temps per aquesta taula era una hora i quart, em sembla, i se'ns ha reduït pràcticament a una hora o tres quarts, i per tant, doncs, bueno, haurem d'anar per feina si és que volem aprofitar aquest temps, no? Bé, a l'hora de... l'Anna ja ha tingut a bé presentar aquesta taula i la jornada. A mi em toca una mica situar aquesta taula, presentar els membres que la composen i una mica gestionar doncs, les preguntes i el tema que ens ocupa, diguem, no? Una mica per començar, l'Anna ens ha dit que aquests temes de migració i de cohesió social no eren uns temes propis de Tarragona. Evidentment, no són propis de Tarragona, són propis del món mundial i de tota la humanitat, i fa molts anys que hi anem al darrere tots plegats, diguem, no? Ara, des d'aquí, des de Tarragona, que aprofito per agrair el fet que s'hagi pogut fer aquesta jornada aquí, i aprofito també per dir que el tema aquest de la cohesió social no és un tema propi, però sí que és molt significatiu. És a dir, a Tarragona ja fa un temps que els tècnics que treballem ens estem adonant de que alguna cosa passa. Alguna cosa passa que és una mica diferent d'altres territoris. I com que això era una impressió que si no es posen dades o si no s'estudia una mica, doncs pot ser gratuït, doncs vam fer un estudi. Vam fer un estudi per saber exactament si és que anàvem errats o no anàvem errats. I aquest estudi que va dirigir la Montserrat Guas, que em sembla que està per aquí, i el seu equip, va concloure una sèrie de dades que realment doncs ens van dir que sí, que diguem que la situació a Tarragona era diferent una mica o bastant diferent en alguns aspectes del que es podia produir en altres territoris semblants, és a dir, a Girona o a Lleida. D'aquest estudi es va poder concloure que hi ha aspectes en relació a l'atur, en relació a l'aprofitament dels estudis, al fracàs escolar, en relació al risc de pobresa general de la població, que significativament a Tarragona són molt més alts. I per tant, són factors, i en aquí, diguem, l'oportunitat de que el tema que s'ha triat per la jornada sigui el de la cohesió social, són factors que clarament ens diuen que aquí tenim un problema que, com deia l'Anna, com no hi pogués haver una mica de remei, la cosa ens podria portar a un problema més gros, diguem, no? Dit això, la taula que les persones que m'acompanyen i que vam estar configurant, diguem, conjuntament amb l'equip de prevenció comunitària, bé, no, les hem triades i a més són gent que m'hi sento molt bé estar amb ells, perquè amb molts d'ells he compartit moltíssimes coses. És a dir, els que ja portem molts anys treballant a Tarragona i que hem tingut oportunitat de tenir relació doncs, amb la xarxa, doncs, bueno, amb la Tere pràcticament vam començar en aquest camp. La Tere en aquest moment treballa a Vallgenera, que és una empresa o una entitat municipal vinculada a tot el tema de la inserció laboral, no, dels joves. I vam coincidir al començament de tot a una cosa que es deia Mas d'en Lluc, que era un centre d'aquests que ateníem joves i en aquell moment la llei no distingir entre joves que haguessin fet delictes i joves que tinguéssim, diguem, un risc especial d'exclusió. Teníem tothom qui és a dir, estàvem fent feina d'inserció social, diguem, des d'un punt de vista general, diguem, no? La Marina, que, diguem, hem tingut menys temps per col·laborar i perquè ella va tenir tot un temps a Barcelona i, per tant, no ens havíem vist tant. Ostres, avui venint aquí diu, jo vaig estar al Mas d'en Lluc a darrere teu. Ostres, doncs aquí també un altre que també vam començar aviat amb aquests temes.
Aquí tinc el Lluís. El Lluís és un educador social de llarg recorregut. És una persona que ens coneixem d'una època Constantí, quan, diguem, tot just estava investint els serveis socials i tot just estava construint alguna cosa. I que en aquest moment, doncs, bueno, ell segueix treballant d'educació social, està en el Consell Comarcal, no? I, entre altres, moltes coses, porta temes de cohesió social. I la Isabel és la cap de servei d'atenció d'atenció a la infància, molt bé, i adolescència, i amb ella últimament, i per qüestions de necessitat pura i dura, ens estem posant d'acord en generar sinergies conjuntes perquè al fi i al cap tinguin mesura judicial, que moltes vegades això és un accident, o no en tinguin, no deixen de ser xavals que tenen greus dificultats d'exclusió social i més en aquestes comarques. I per tant, doncs, bueno, no ens toca altre que posar-nos d'acord i intentar crear coses conjuntament. I dit això, la proposta que els hi vaig fer aquí a la taula per abordar aquest tema des de les institucions era una mica que jo llançaria ara una sèrie de preguntes que ja els hi vaig passar, i la idea és que les vagin responent, però que a més, si hi ha alguna cosa que algú vulgui afegir a l'acabar el torn o el que sigui, de dir, ostres, però a més això també és interessant, doncs la proposta és que es pugui fer, diguem, no? Espero que no ens mengem més el temps del compte, i en tot cas, bueno, la primera pregunta que els vaig proposar és, en funció de la seva expertesa i del lloc que ocupa cadascú i de l'experiència, doncs, professional i vital que tenen, quin és el diagnòstic expert en relació a la realitat dels diferents grups socials, culturals i religiosos que formen el teixit social de les comarques de Tarragona. I això, breument, per situar una mica cadascú la perspectiva que té. En tot cas, podríem començar per la Tere. Vinga, bon dia. Això és tot un repte. Gràcies per la possibilitat de venir. Espero poder aportar l'experiència o, com ens demanava el Jordi, les oportunitats que hem tingut a la nostra dia a dia. A mi em fa molt difícil aquesta primera pregunta, perquè fer un diagnòstic és fer un diagnòstic i se'm fa difícil. Soc una persona que tinc la mala sort que de quan en quan dius, ostres, això, bategem aquest grup de joves així perquè, mira, tenen això, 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 i just entra per la porta un altre jove i em trenca aquells esquemes. Llavors, se'm fa molt difícil a generalitzar i donar un diagnòstic, i a més no sóc un especialista del sector, però sí que potser aportar, no, com demanaves, les situacions que hem anat visquent o que hem tingut allà. Sí que tinc molt clar que estem en una diagnosi d'una societat molt multicultural, que tècnicament això hauria de ser, ens donaria a donar moltes punts positius, moltes potencialitats, però no és així, està ple de reptes. L'exemple que ha posat la Fina, tan senzill com allò del llenguatge entre dues senyores comprant el pa, es multiplica en una societat multicultural i probablement és el repte. Si, per explicar-vos des de l'experiència, us situo, jo treballo a Valls, a un organisme municipal, Ajuntament de Valls, es diem Valgenera, abans es deia Casa Caritat, Fundació Pública Municipal per a la Infància i la Joventut. Vam començar el 88, no hi havia immigració, però vam començar el 88 amb programes per a joves, perquè poguessin formar-se des del que ara es coneix la formació professional ocupacional. Des d'aquests programes d'escola-taller del 88, que duraven 3 anys i podien anar a treballar com oficials en una empresa, ara hem tingut molts i molts recursos. Què pretenem des de la nostra realitat? Aconseguir recursos. Per què? Perquè els teus ciutadans, perquè la gent de la teva ciutat els pugui tenir. I quins són els recursos que tenim més a la mà? Pues totes les polítiques de formació ocupacionals, que cada any són moltes convocatòries, 5-5, canvien de nom, canvien de contingut, però aquesta és aquesta realitat. I què ens trobem? Pues, mira, nosaltres no es puc dir que destinem polítiques d'ocupació específiques a un col·lectiu. No.
Els joves ens arriben de diferents entorns, de diferents col·lectius, i per tant pensem que tenim una mostra de la nostra societat, una persona amb discapacitat, un o dos joves que han derivat de justícia, aquests nois que no han acabat l'escola. Bé, és una realitat que no fa que no siguis especialista en res i toquis absolutament tot. Des d'aquesta vessant, coneixement que tenim, realment hem tingut una participació de persones immigrants molt elevada, molt elevada. A Valls, des del municipi de Valls, és més o menys allà l'any 98, el 2000, que sense diagnosi, per exemple, vas al carrer i veus un munt de persones marroquines, un munt d'homes marroquins. Un munt, 98, el 2000. I atenadones que formen part d'aquest flux migratori de persones que venen a treballar. Per anar a treballar necessiten agafar el cotxe i van a treballar amb el cotxe i cada setmana s'enduen una multa. Això genera un conflicte, ostres, i a través d'aquesta situació municipal de veure un conjunt d'homes que venen a treballar per agafar el cotxe de multa, te'n dones compte que la situació legal fa que aquell carnet de conduir no estigui legalitzat i a partir d'aquí diem, ostres, adaptem un dels recursos que tenim al municipi, que era el carnet de conduir per a persones amb alfabetització, i el destinem a aquest col·lectiu de persones, majoritàriament homes en aquell moment. Jo no sé, potser van ser moltes i moltes persones. Aquest detall ens va fer apropar a un col·lectiu que acabava d'arribar, que al cap de 5 anys, cap al 2005 o així, començava a ser un flux migratori familiar, és a dir, com bé sabeu, els homes marroquins d'origen magrebí van arribar amb les dones, van arribar amb els seus fills. Era un repte municipal molt elevat. En aquest moment veies que el tema de la llengua que parlàveu abans, la igualtat d'oportunitats en temes de llengua, era un entrebanc. No hi havia encara prou recursos, ni per les escoles d'adults ni pel consorci, i des del municipi vam anar creant recursos específics per a aquella situació. La llengua, els serveis de traducció perquè aquella dona que arribava pogués accedir amb més comoditat a un servei sanitari, pogués anar als hospitals, pogués anar a les escoles, un servei de traducció, de mediació també en alguns casos. I un altre repte important, que suposo que després sortirà als punts positius que vam establir, era un servei específic d'assessorament d'oficina d'atenció a l'immigrant. Jo crec que aquella foto d'aquell moment era molt clara. Amb 15 anys això ha canviat moltíssim. En aquell moment els meus fills, que jo tinc uns fills de 24, 25, 26 anys, si no em perdo, més o menys, anàvem al col·le i no hi havia cap company dels meus fills que fos estranger. Un. No han pogut viure la multiculturalitat a la seva escola, i era una escola pública. No. En 5 anys ha canviat moltíssim aquest panorama. Jo crec que la situació que tenim ara, és que s'està estabilitzant un flux migratori ara ja familiar. La cohesió social jo crec que encara ens falta molt, molt per treballar. Però la nota que a mi preocupa més, o la foto que jo faig de diagnòstic, és el jove. Aquell jove majoritàriament d'origen marroquí que ha arribat, dèiem, el 2000 arriben els homes, 2005 les dones, les famílies, que arriba i que ara pot tenir uns 18 o 30 anys, que ha arribat sense els estudis al seu país i que aquí s'ha escolaritzat tard, a l'escolaritzar-se tard, difícilment té els estudis complerts, i a mi, per la fruit de l'experiència que tenim, aquesta és la foto que jo diria ara, que tenim un grup de joves que no han finalitzat els estudis ni al seu país ni aquí, i que la situació laboral en aquest moment és complicada, però el rebuig que dèiem abans a les altres cultures, especialment africanes,
el món empresarial es nota molt i, per tant, la seva motxilla està doblement carregada de pedres. Ells no tenen la formació bàsica. Crec que en aquest moment les empreses estan molt reticents a la contractació, malgrat els esforços que us explicaré que anem fent. I podria ficar-hi una altra cullerada que no és del meu sector o no el toco, però penso que mentre que a nivell de cohesió social també ens hauríem de plantejar, suposo que després sortirà, no? L'acceptació de totes les cultures i tal. Hi ha un fet que és que en aquest moment els nostres joves estan marxant. Estan marxant per formar-se, estan marxant per trobar una feina. Dependrà d'aquesta migració que es produeix cap a fora dels nostres joves, del seu èxit, d'alguna manera, que nosaltres també acabem d'acceptar i acabem d'entendre el paper o els rols que els joves tenen aquí. És que em sembla que m'he allargat. Sí. Molt bé, gràcies, Tere. Passem a la Marina. A veure, des del punt de vista de la Fundació Formació i Treball, una mica quin és el diagnòstic que ens pot fer de la situació de la cohesió social a Tarragona? Bueno, primer que tot, agrair-vos per poder estar present en aquesta taula i també agrair a la gent que ha organitzat la jornada el títol. M'ha encantat. Perquè a vegades fan que ens definim a la nostra entitat. Nosaltres sempre diem que generem oportunitats i que teixim. I quan ho he vist aquí, cosim. Teixim i fem present i intentem també fer una mica de futur. Davant d'aquesta pregunta, jo la primera part realment m'assumo tot el que està dient la Teresa i el que intentaré donar és una mica la perspectiva des d'un punt de vista més pràctic. Nosaltres som una empresa d'inserció, de fet som un grup, és una fundació sense ànim de lucre i en aquests moments ja tenim 3 d'empreses d'inserció. Amb això ja us estic dient que no ens fa por les formes jurídiques, el que estem és per generar llocs de feina a la població més allunyada del mercat laboral i dintre d'aquesta població més allunyada del mercat laboral, contra també a vegades estereotips, doncs hi ha més gent autòctona que persones immigrants. L'any passat, el 2015, de les persones que vam atendre, el 57% era població autòctona i el 43% era població immigrant. I estem a llocs com a Cornellà, estem a la Mina, estem aquí a Vilaseca. I per nosaltres l'objectiu és generar aquests llocs de feina, és incloure les persones mitjançant la seva feina. I no fem diferències en absolut i els resultats són iguals. Estem especialitzats molt en treballar amb col·lectius d'assentaments, amb població subsahariana, amb població d'origen marroquí, com estem especialitzats en treballar amb població autòctona que no està cobrant en aquests moments cap prestació. Els hi fiquem eines, els hi fiquem l'entorn perquè després d'estar amb nosaltres mig any, un any, puguin accedir a l'empresa ordinària. I potser com que ja estem a l'administració, vosaltres heu vingut primer, els resultats que nosaltres tenim són positius. L'empresa ordinària, quan després parlarem de quan teixim aliances amb ells, després de tot un treball, en Antro sempre ens respon molt bé i la prova està que dels 2.500 persones que vam entendre, 500 han trobat feina a l'empresa ordinària, independentment del seu origen i de la seva edat. És quan la persona l'han ficat, quan la persona l'han ficat preparada, ha estat ben acollida a vegades i altres no. En aquest aspecte, jo després, ja quan surtin més els temes més pràctics, sí que m'agradaria portar experiències d'aquest treball en xarxa, d'aquest teixint, i prefereixo donar pas als meus companys. Molt bé, doncs donem pas al Lluís Canals. Des de la perspectiva supramunicipal del Consell Comarcal, doncs, quin és una mica l'anàlisi que en feu aquí a les comarques de Tarragona? Molt bé, Jordi. Bé, jo agraïm en nom del Consell Comarcal que ens hagueu convidat. Estem molt contents d'estar aquí, especialment amb l'Anna i amb el Robert, en qui hem treballat, i amb tots els tècnics de justícia juvenil, que vaja, que molts hem estat junts en diversos municipis. Bé, jo miraré de ser breu per fer un diagnòstic i la primera cosa és que les comarques de Tarragona tenim un índex de famílies d'origen immigrant superior a la mitjana de Catalunya. Catalunya està entre el 13-14%,
i el que seria la província de Tarragona, les comarques, estaríem aproximadament cap al 16, i el Tarragonès, que és on treballo jo, doncs estem al 17% aproximadament. On es concentra les famílies d'origen immigrant? Es concentren bàsicament en els municipis més grans. Tenim, per exemple, Salou. Salou és un municipi que he treballat 4 anys i aproximadament és un terç de la població, un 33%. Bàsicament hi ha una alta concentració de senegalesos, de russos, de romanesos. Tindríem també a Vilaseca. A Vilaseca ja són un 18%. Aquí trobem els marroquins, romanesos, també senegalesos. A Tarragona i a Torredembarra hi estem sobre el 16. Tenim, evidentment, els marroquins, romanesos, colombians, també xinesos a Tarragona, la comunitat xinesa és bastant àmplia. I després, en altres municipis més petits, com per exemple seria el cas de Constantí, a Constantí hi ha un 21% de població d'origen immigrant, i tenim, bueno, hi ha molts marroquins, romanesos, també hi ha una comunitat d'ètnia gitana romanesa important, argentins, suposo que l'empresa Plana contracta molts de conductors i hi ha un efecte crida, no? I una curiositat, per exemple, seria Salomó. Salomó hi ha un 26% de persones d'origen estranger. La majoria són marroquins, però hi ha una àmplia comunitat de polonesos. Això ens explica una miqueta el que és l'efecte crida, de que les famílies se senten on ja coneixen altres famílies. Vist una miqueta el panorama, quina situació tenim? I aquí anem malament, perquè jo no us puc donar una visió objectiva. Des de serveis socials us donarem una visió que és molt esbiaixada. Nosaltres ballem amb la més guapa sempre, no? I doncs veiem moltes persones, tant autòctones com immigrades, que tenen molts de problemes. I precisament el que tenen en comú és això. Les persones que veiem a serveis socials tenim moltes problemàtiques. I jo crec que la fractura social és molt, molt més important que la fractura cultural. Anem a fer una repassada, no? I tenim, per exemple, el perfil més nombrós, 21% de les famílies immigrants marroquins. Moltes d'aquestes famílies, les que veiem nosaltres, doncs provenen de zones rurals amb un nivell cultural molt baix, no? I que ja al seu país d'origen doncs tenien una formació molt baixa, molt baixa. Evidentment, aquestes famílies, les sortides laborals que tenien més abans de la crisi eren la construcció i era el camp. Clar, evidentment, quan s'ensorra la construcció i el camp, doncs, la feina que dona és molt discontínua, doncs tenim tots els problemes derivats que tenen també les famílies autòctones que han patit situacions importants de crisi. És a dir, problemes d'habitatge, problemes d'atur crònic, problemes també de dificultats d'aprenentatge de la llengua. És a dir, la majoria de les famílies parlen en castellà i amb un castellà no molt bo. Vull dir, el català costa molt més d'integrar. Tenim, a veure, problemes de que són famílies molt demandants d'ajuts, no? Aliments, beques de llibres, menjador. Si fas una mirada, ho vaig estar fent en diferents municipis, un triatge de com estava el tema de beques d'ajuts, i molts d'ells eren demanats per famílies nouvingudes. No pas perquè fossin nouvingudes, sinó perquè estaven en una situació econòmica precària. Trobem també models familiars que estan molt basats en l'autoritat del pare, són molt patriarcals. Això que fa? Limita el paper social de la dona, la seva interacció, el seu accés al món de treball, de la cultura,
Y también doncs, que a veces los hijos tienen más dificultades en la tria del seu destí. Están una miqueta más presionados per aquest model. Amb infants i joves, clar, evidentment, passen amb les famílies d'aquí autòctones, que si no hi ha una valoració de la formació, després l'estimulació cap a l'aprenentatge escolar és més baix. Tenim de vegades situacions d'absentisme, tenim de vegades problemàtica de manca de llibres, de material escolar. Una altra característica és que, per exemple, amb les famílies magrebines l'entrada a l'escola la fan a P3, les llars d'infants, doncs no solen anar-hi. Què vol dir això? Que ja comencen, si els altres nanos a P3 tenen unes competències lingüístiques bones, doncs ells no se n'enteren del que està passant. No? Llavors és molt més lent el procés d'aprenentatge i ja és un fre d'entrada. Evidentment, dificultats d'inserció laboral, poca ocupació en activitats de lleure, manca d'habilitats socials. I després, una mica per acabar, és en els contextos de convivència, és a dir, on hi ha molta gent en situació de vulnerabilitat, hi ha problemes més grans, més acusats de convivència, de rebuig. Ells se senten diferents, ells se senten rebutjats. Què passa? Que hi ha a vegades mecanismes de defensa, no? Hi ha aquesta agrupació, llavors entre colles, conflictes amb altres grups de joves, els instituts que tenim en aquestes poblacions i barris a vegades són bastant durs, la vida no és fàcil, ells se la compliquen més del que caldria. I bé, i a vegades també, doncs, més amb la situació de justícia, doncs, problemes a vegades de furs en aquest grup de joves, bàsicament. I jo sempre faig una reflexió que és que la societat de consum o tens més si ets jove o et margina, no? I moltes vegades està provocat per la pròpia pressió d'aquesta societat de consum. Ho deixarem aquí. Molt bé. Gràcies, Lluís, per ser una visió esbiaixada, déu-n'hi-do, de l'anàlisi que ens has fet. I ara la Isabel ens farà una altra visió esbiaixada d'aquells nois, d'aquells nens que en situació de molta vulnerabilitat i que l'administració pública, doncs, hi ha de fugir alguna cosa per fer-se en càrrec. Bueno, moltes gràcies per la invitació. Com deia el Jordi, no? la visió que intentaré donar és una visió també des del sistema de protecció, no? Dels infants i adolescents que tenem en el nostre sistema. He de dir que la trajectòria de la immigració al llarg dels anys ens ha anat variant bastant. Ens hem trobat en aquest moment, en aquest any 2016, amb una situació molt complicada en el nostre, no, sistema per l'arribada o l'increment d'arribada de nois menors estrangers no acompanyats. No? Aquesta arribada de menors no acompanyats, de menors estrangers no acompanyats, ha tingut un increment al llarg d'aquest 2016. Si comptem amb les dades que tenim mes d'agost, eren quasi bé una arribada de 450 nois al territori de Catalunya, amb la qual cosa ha fet que s'aturés l'entrada d'aquests joves als nostres recursos en els quals avui en dia comptem. Perquè us feu la idea, la comparativa l'any 2011, que va ser un dels pics més importants d'entrada de joves, van ser al llarg de tot l'any 410 menors. Per tant, en mig any portem un increment, doncs, la veritat, molt considerable. Això que ha fet? Que els joves, bàsicament, ens venen moltes vegades provinents de Barcelona, perquè aquests nois comencen el seu procés migratori. No arriben moltes vegades directament aquí a Catalunya, sinó que són nois que hi han passat un procés per altres comunitats autònomes. Molts estem adonant-nos que arriben amb edats molt primerenques, cosa que abans tampoc no passava tant perquè arribaven amb edats més d'adults, no? De 16 a 17 anys. Ara sí que estem veient, doncs, que ja també ens arriben nois amb 14 i a vegades amb menys anys.
i que per tant inicien tot un procés migratori sense tindre un procés clar ni definit. No? És un procés de moltes vegades de mimetisme d'amics o coneguts o altres familiars que han iniciat aquest procés i que comencen a arribar sense saber massa quin és el que han de fer. Un dels problemes que ens trobem és que són nois que ens arriben moltes vegades indocumentats, amb la qual cosa s'ha d'iniciar tot el procés de documentació, no? Per determinar l'edat, o bé perquè no porten documentació o bé perquè la documentació que ells porten és falsa. Llavors hem d'iniciar tot un procés, doncs, per determinar l'edat que tenen, perquè ens hem trobat moltes vegades també la picaresca, no? De que molts d'aquests joves es van passant documentació i ens hem trobat de que alguns eren majors d'edat. Bueno, passat aquest procés, un dels altres problemes que a banda de la documentació, que és prou important, és el tema de l'idioma. Ens arriben moltes vegades en què no saben parlar ni català ni castellà, amb la qual cosa tot això dificulta el contacte, no? El treball que es pugui fer des dels centres sigui complicat. I el que també ens hem adonat és que a l'haver iniciat a vegades el seu procés migratori amb edats molt tempranes, el seu procés educatiu és quasi bé d'abandonament, no? De fracàs en l'àmbit de l'educació. Per tant, s'ajunten tota una sèrie, no? De problemàtiques que fa que moltes vegades la convivència en els centres d'acollida, que és el primer lloc on aquests joves van a parar, sigui situacions d'alta conflictivitat, perquè el fet de no presentar ni la documentació, ni de tindre escolaritat, ni necessita d'uns mesos que la màquina es posi en marxa per poder que aquests nois puguin accedir a recursos reglats dins el propi àmbit comunitari. No? Llavors, bueno, la realitat que tenim aquí a Tarragona és, clar, nois adolescents que arriben i que estan durant el dia per moltes activitats intentar, no, que puguin començar a aprendre l'idioma, fa que siguin moltes hores durant el dia que estan desocupats, amb la qual cosa les pensades que tenen de fer, no, bueno, situacions vàries pues, va en augment. No? Sí que amb això ho estem treballant, no? També des de, amb els companys de justícia per repensar, que després ja ho parlarem, no? Per una mica aprofitar recursos, aprofitar ja que també doncs, molts dels nois després, no? Moltes vegades acaben tenint mesures, no? De justícia juvenil, doncs estem intentant al millor d'unir esforços per repensar possibilitats de tirar endavant algun recurs, algun programa, algun projecte per tindre una mica, oferir-los, pues, espais més controlats, no? I de sentir-se, no, ells més profitosos amb aquestes hores mentre no puguin accedir a espais més reglats. Altres casuístiques que també ens trobem a banda dels menors estrangers no acompanyats, els MENA, he de dir que també majoritàriament són del Marroc, alguns subsaharians, però bàsicament ens provenen del Marroc. Entren algunes noies, perquè bàsicament són nois adolescents, però les noies entren amb altres casuístiques o amb altres procedències, no? Que moltes vegades entren, queden més soterrades la seva presència, perquè moltes vegades entren induïts amb xarxes de prostitució, moltes vegades amb tema de tràfic d'éssers humans. Val? Altres situacions que ens trobem des de l'àmbit de protecció són les situacions de les dificultats dels reagrupaments a familiars que surten fallits. No? Moltes vegades arriben els fills anys molt després, no? De l'arribada dels progenitors. Això per als nens els hi comporta, no? Un sentiment d'abandonament ja en una primera vegada. Arriben aquí al nostre territori, a les nostres ciutats, i fa que moltes vegades el xoc cultural sigui important amb els seus progenitors.
Ens trobem moltes vegades que, sobretot amb noies, noies marroquins, van pels xocs i conflictes a nivell amb els seus progenitors, decideixen posar denúncies, no?, contra els seus progenitors per situacions de maltractes físics o maltractes psicològics, no? Després de la nostra intervenció sí que moltes vegades acabem veient de que hi ha un problema generacional, de que les noies volen sortir per les nits, no volen portar el vel, inadaptació, no? Diferents maneres de veure el procés tant pels pares com per a aquestes joves. I una de les parts importants, jo crec que hauríem de tindre en compte tot el tema de l'educació, no? Aquests nois han començat aquest procés migratori amb edats molt tempranes i el fet de que no tinguin una formació, no?, o uns coneixements i a més la motxilla de la càrrega emocional que porten de tot el procés que els hi ha tocat viure, és una raó important com per anar repensant. Molt bé, gràcies, Isabel. La Marina em demanava de poder fer una pinyoleta aquí en relació al que estava explicant l'Isabel i llavors canviarem una mica el torn. Primer intervindrà la Marina i després, en tot cas, la Teresa. I així, bueno, té que veure amb la segona, Isabel. No, només constatar que aquesta realitat que tu estàs comentant estan més municipis a Catalunya i com reaccionen altres municipis. Ho dic perquè potser també és una mica pel que estem aquí sentats. Altres municipis, en concret, davant la mateixa realitat, és l'Ajuntament qui lidera el projecte, i llavors amb la Caixa, buscant finançament a prop del propi Ajuntament. Llavors s'està assentant en aquests moments ja fent esbossos de projectes, hi ha dues persones contractades fent un esbós de projecte. L'Ajuntament, la Caixa, les empreses d'inserció, la FECAT, que som les que podem regularitzar persones joves, i altres entitats molt especialitzades en aquest col·lectiu, que tenen una trajectòria. A partir d'aquí, llavors, no només limitar-se, aquesta és una realitat en aquests moments, tota l'entrada de joves, com tu estàs dient, però també hi ha altres realitats que estan totalment al marge de l'atenció que s'està fent normalment, com són els temes dels manters o dels irregulars, i no només passa a Barcelona, i el tema del sense sostre, també, com intentem fer pont. Per tant, de tots aquests col·lectius s'està veient qui quan pot intervenir, ficant diners la Caixa, ficant diners l'Ajuntament i liderat des de l'administració. Ho dic perquè si només, i llavors les entitats, el servei, si només s'ho queda l'administració, en aquests moments l'administració dona de si el que dona de si, també els seus recursos. Per tant, una mirada molt més oberta, una mirada amb diferents interlocutors i una falta, bueno, i un lideratge, clar. En aquest cas, l'administració ha de ser la líder. I ho és, a vegades. Molt bé, Marina. Penso que en aquesta proposta ens hi trobaràs, perquè, diguem, estem en això, en intentar trobar sinergies entre les entitats privades, la Caixa o qui sigui, i les entitats públiques. Vull dir que aquí estem. Teresa, la segona pregunta era una mica en relació al que ens ha funcionat i al que no ens ha funcionat des de les nostres, des de cadascú de les experiències. Què hem provat i què ha anat bé i què no ha anat tan bé. Sí, i des d'aquí l'agraïment perquè ens hagis fet parar en algun moment i pensar en això. No sé, ho dèieu a la primera taula, que diu de quan a quan s'ha de parar, perquè potser el dia a dia ens porta situacions que no t'atures. Jo volia dir-li, Mella, que un dels aspectes que funciona realment és que trobis una feina. I per trobar una feina a vegades costa, tenim experiències positives, però les empreses d'inserció crec que són molt, molt interessants. Penso que els recursos que nosaltres gestionem des de Vallgenera, des de l'Ajuntament de Valls, recursos destinats a gent jove o gent en general en situació d'atur per tenir una feina, de per si són recursos positius. Ara mirarem quins són els aspectes que a mi m'han anat millor, que crec més positius, però abans d'entrar els joves o les persones amb aquests cursos, hi ha uns altres aspectes positius que han anat molt bé i és precisament, com diu aquí el títol, teixins, comunicar. Comunicar és complicat, és molt complicat, però sincerament nosaltres quan tenim un recurs el comuniquem.
el comuniquem. Tenim un correu electrònic, us ho fem arribar als, als delegats de menors, als, a la xarxa, a aquesta xarxa social. És un punt molt fort que els tècnics que treballeu en joves són persones de l'aturat, en situació d'atur, valoreu bé aquest recurs. I és un punt molt fort i més molt positiu que ens truqueu i ens digueu: escolta, jo tinc un jove que encaixa, no té preu. El jove serà complicat o no complicat, o vindrà portant una motxilla o no serà, no... però si aquell tècnic ens diu: a mi em sembla interessant, home, doncs som-hi. Si de 15 realitats que té cada programa hem de ser especialistes en les 15 realitats, hem de solucionar, hem de treballar per intentar solventar tot, ens costa moltíssim. Perquè aquests programes a vegades venen com a gincames també, ¿vale? A la millor arriba per tots, arriba, jo sempre dic, arriba el dia Sants Innocents i l'hem de començar el dia 31 de desembre. I és un recurs molt valiós, però la manera de començar ja... ¿vale? Per tant, és un punt molt positiu per nosaltres. La xarxa l'hem construït entre tots, que ens truqui un tècnic del Consell Comarcal, d'un curs d'acolliment lingüístic, de la UEC, de no sé què, i dic: escolta, què? A mi em sembla que és una bona oportunitat, com ho tenim? Som-hi. Val. Per nosaltres això és molt important. Un altre, comenteu, el marc de referència, com afrontem els tècnics que estem en un grup de joves? Bueno, ja deia, les escoles tallers estàvem 3 anys, però ara a vegades tindrem un curs de joves per 300 hores. Com afrontes aquest xoc cultural, els matisos, com li has de dir a aquella noia si portarà el vel, si no, si tal, si tot? Com... Pues mira, ens ha funcionat molt bé dir: nosaltres som com el món laboral, treballem pel món laboral, els nostres recursos pel món laboral. I aleshores, quan nosaltres li proposem: escolta, potser el mocador, ostres, aquesta ocupació no trobarem feina si anem amb el mocador, me l'he de treure, esclar, perquè si fas aquest gust, per tant, aquest sector, no, si fessis de cuinera no passa res, perquè pots portar un barret. Vale, vale. El català, clar, nosaltres incidim en aspectes que sovint estan etiquetats, que sovint ens costa, que no tenim, no som allò tampoc uns referents molt grans, perquè ens acabem de conèixer en algun cas, i ens va molt bé situar sempre aquell jove amb el nostre, amb el punt fort que tenim, preparar-lo pel món laboral. No entrem en connotacions, o no entrem perquè ens costa, ¿vale? I llavors ells veiem que no ho valoren com que va en contra de... No. Me situa i m'orienta. No, és que clar, jo faig el curs però jo no voldré treballar, per tant no cal que em tregui el mocador, suposem, és un exemple potser. Ah, doncs anem a buscar un altre recurs. Aquest curs potser no serà per tu, vale? I anem a aprendre el català o anem a aprendre de cuina dins d'un entorn més d'activitat, de dinamització comunitària. Ho dic perquè m'acostarà a posar exemples, però us asseguro que és la realitat. Jo tinc aquí dues companyes nostres, és una realitat que trobem molt sovint. Tere, què fem? Com diem? I ens hem trobat moltes altres vegades. Però aquella persona que ve és diferent de l'altra, aquella persona que ve, la millor no té família, si li dic això, si li vol, si viu en un pis d'ocupats. Però sempre fem el mateix referent. Opinem perquè penso, ens sembla que des del món laboral és el millor per tu, ¿vale? Has d'aprendre el català, que si els altres connotacions que... Per exemple, us explicaré un petit detall. Aquest és de fa molt temps, no ens hi trobaríem. Teníem un PQPI cap a l'any aquell que era molta migració a Valls, havia de ser cap a, no sé, 2004 o 2005, que tot eren noies marroquines. L'únic recurs que teníem al municipi era un curs de carn i peix. L'únic. Es va omplir amb noies marroquines. I deien, i clar, els agradava el curs, i jo a casa no puc dir que toco carn i peix. Ai, perdó, carn, era el carn només. Ah, no? No, no, perquè, ah, bueno, ostres, però és que el Mercadona tampoc, que porten guants. Ah, ja. Escolta, vam anar a l'àrea de Guissona, vam veure com un munt, vam anar a Guissona, no a l'àrea de Guissona, vam anar a Guissona, com un munt de persones estrangeres manipulaven el porc perquè havien de portar diners a casa per la família. Va anar fantàstic. I llavors vam incloure un mòdul de peixateria dins del curs, i la veritat és que de les 15 vull treballar amb llocs de peixateria. La motivació hi va ser
al situar dins de l'entorn va ser, vam ser nosaltres que vam trencar el nostre propi protocol, les nostres estratègies, la vam variar. Va anar molt bé. Això ja no passa ara, eh? També s'ha de dir. La d'ahir vaig fer l'entrevista per un, tenim un curs de bar i cafeteria, és de nivell 2, vol dir una mica especialitzat, i hi ha un mòdul allà que posa cocteleria, vins, i em ve una noia i dic, escolta, aquí hi ha aquest mòdul, jo, ah, no, no hi ha problema, jo no em veuré, però el serviré, fantàstic. Aleshores, repassant l'experiència que ens ha anat millor és quan hem pogut oferir a aquest jove a estranger un recurs ocupacional tutoritzat, bueno, diguem la paraula tutoritzat, amb una persona que li ha fet de referents, que li ha fet confiança, i aquest procés li ha permès dos potes, valorar el retorn acadèmic i trobar una feina. Aquests programes n'hi ha. Hi ha els PQPIs, hi ha els programes de joves per l'ocupació, on treballem un ofici que el recurs els agrada, els agrada poder soldar, els agrada poder tenir una part pràctica, i acompanyat també d'un Institut Obert de Catalunya, d'una escola d'adults, d'unes proves d'accés a grau mitjà. La il·lusió per poder acreditar. Repassant els joves, dels quals m'assembla que hem tingut més èxit, entre cometes, han pogut casar les dues coses, i no és fàcil, perquè venien de situacions econòmiques molt precàries. Aleshores, aconseguir aquesta feina que dèiem abans és molt complicat. Per tant, el punt més fort que sempre hem de tenir és aconseguir un lloc de pràctiques que fa de pont aquest futur contracte laboral ben encaixat. Si aquest jove, el seu món és l'hostaleria i té moltes possibilitats i ha d'acabar estudiant a l'escola d'hostaleria, tot i que no té recursos, però és la seva voluntat, hem d'intentar trobar una feina a Salou, a Cambrils, que pugui compaginar una cosa amb l'altra. I s'ha fet. I ha sigut exitós. La situació prèvia d'aquest jove era un jove amb un dol molt gran perquè ve del seu país, abandonant uns estudis que tenia molt futur. Ve per estar a la família, el pare desapareix, la mare en situació d'analfabetisme molt gran, i ell amb un dol total perquè jo aquí no sóc res i allà era molt. Trencar amb això, convidar aquesta persona a fer formació i treure les proves d'accés a un grau i combinar-ho amb unes pràctiques que li proporcionen un contracte i llavors pot anar a una escola d'hostaleria i compaginar feina i treball. I dir que ara està a la universitat treballant, me sembla que és un recurs molt bo. No tots, no tothom podem tenir això, però la combinació d'aquests programes que permeten acreditar per tornar al sistema acadèmic, i hi ha molts i molts recursos, fer una prova d'accés lliure, anar a un PQPI, anar a l'escola, i fer el pont i fer el salt a la contractació, perquè cal una ajuda, perquè els hi costa salvar els processos d'entrevista, els hi costa salvar els reptes, les etiquetes, etc. Però les pràctiques és un recurs que permet conèixer l'empresari, el futur treballador. I si fem la feina ben feta, és la part més important, i jo la que de la nostra feina la que us proposo, que ens ha anat millor. M'allargo molt. Moltes gràcies, Tere. No, t'emociones. Això és important i és molt interessant. Des del punt de vista del treball de cohesió que feu des del Consell Comarcal, en principi, què us ha funcionat més bé, què no us ha funcionat tan bé, què heu provat? Molt bé, jo com que s'han dit bastantes coses, em centraré en algunes en concret. La primera cosa que funciona, i que jo estic convençut que és la base de tot, per qualsevol treball, des d'un punt de vista, des d'un educador social, un pedagog, un treballador social, un inspector laboral, un tècnic de joventut, un tècnic de justícia, és reconèixer a l'altre. És el primer punt. O sigui, no treballem amb immigrants, treballem amb persones, i cada persona és ella. Aquest punt, aquest vincle inicial, aquest reconeixement, fa que el procés, que és la nostra feina, que és,
és donar suport a aquella persona perquè es pugui empoderar, perquè es pugui ser autònoma, perquè pugui funcionar per si mateixa, fa que sigui possible. Si no hi ha aquest nexe inicial, ja podem posar recursos, ja podem posar el que vulguem, que les coses no funcionen. No? I no em volia oblidar de dir això. Anirem amb un segon aspecte. A part d'haver treballat en plans d'inclusió social a Constantí, ara actualment també tinc part del meu treball, de la meva jornada, amb el pla d'inclusió del Tarragonès, jo sempre he treballat amb infància i família. Estic també a l'unitat d'infància i família. Però des de llarg temps, pels centres oberts, pels projectes que tenim ara, com els tallers d'acció socioeducativa, que són com a petits centres oberts en municipis petitons, doncs els infants, els joves i les famílies immigrants doncs són aproximadament un 33, un 35%, vull dir que és un col·lectiu important. Això vol dir que els recursos, que treballem d'una manera molt normalitzada, són inclusius, o sigui, fan que es puguin apropar i que podem treballar una mica tot el tema del reforç educatiu, tant a nivell familiar com a nivell escolar, com també fan que puguem treballar el tema més del lleure, que estiguin ocupats aprenent coses i estan amb altres xavals. No? Llavors, aquests recursos inclusius on hi ha tot tipus de famílies, tot tipus de xavals, on un se n'oblida d'on ve i d'on va, sinó que senzillament fent coses junts i fem experiències juntes, ajuda molt a créixer, ajuda molt a conèixer. No? Llavors, tot el que serien espais, els punts d'informació juvenil, amb dinamitzadors, els que serien serveis de suport laborals per a joves, on hi ha un acompanyament important, són molt necessaris. I no voldria parlar de moltes més coses, perquè jo crec que a Catalunya s'han fet coses molt ben fetes i molt importants en matèria d'integració. El que passa que últimament, i per tema suposo de crisi, però també a vegades perquè hi ha una percepció social negativa, amb invertir, i estic dient invertir, amb immigració, doncs s'han deixat de fer moltes coses. Llavors jo crec que una de les coses que aniria bé és seguir fent-les. Vull dir, per exemple, els serveis d'acollida, de formació i atenció a les persones migrants no eren tan sols llengua, eren un punt on es podien expressar, on es podien reconèixer, on podien aportar el treball que es feia amb les entitats d'immigrants. Es feia un treball bastant important. Jo crec que s'ha baixat una mica la guàrdia, evidentment, que hi ha menys recursos, que hi ha una posició més a Europa i al món una miqueta més esquiva en aquests aspectes. Però vivim en un sistema. Els problemes d'uns són els problemes dels altres. La immigració seguirà i anirem a un món més divers. No som uns els de casa i els altres els de fora i els de primer uns i després els altres. Som els que som, i els tècnics treballem així. Som els que som, som aquest municipi, som aquest altre. Tenim aquesta realitat. No? I el que funciona és treballar junts, treballar plegat, els plans d'inclusió, però en diria més, els plans comunitaris, els plans educatius d'entorn, que permeten treballar tots junts, amb tots els nivells, amb les entitats, amb participació, doncs jo crec que convé donar un reimpuls perquè això realment és el que ens funcionarà millor. Molt bé, gràcies, Lluís. Tots més, a veure, teòricament aquesta taula havia d'acabar a un quart, jo penso que ens deixareu un quart d'hora més ni que sigui, llavors la proposta que faig és que ara acabi el torn la Isabel, després seguiríem amb la Marina, que és la que poder consumir menys temps de tots plegats, no? I faríem com un torn obert, diguem, és a dir, seria una mica qüestió de que el que no hagueu dit o que teníeu preparat allò de dir, ostres, que això ho he de dir, doncs ho diríeu en aquest moment, si us sembla. D'acord? Molt bé. Isabel?
Jo comparteixo tot el que has comentat, Lluís. Els processos d'acollida són molt importants i s'han de considerar, no?, l'atenció a les persones, siguin immigrants o no. Des de la visió de l'àmbit de protecció, sí que en la valoració que fem de què ens ha pogut funcionar i què no ens ha funcionat, sí que volia explicar-vos una mica les actuacions que hem fet des de la Direcció General en relació a l'atenció que hem de poder donar amb aquests menes que ens arriben, no?, i quina resposta des de la Direcció General podíem donar. Des del mes d'agost i amb la situació que us he explicat i amb una mica ja amb caràcter d'emergència per poder solucionar i donar sortida a possibles adolescents o alternatives que no fossin els ingressos en centres residencials o en centres d'acollida d'aquests adolescents, des de la Direcció General i seguint una mica l'article ja 146 de la llei, que és el de la transició a la vida adulta i a l'autonomia personal, s'ha creat un programa que ni diem així amb les sigles els IPI, que són els itineraris de protecció individualitzats. Aquests itineraris de protecció individualitzats venen o van adreçats a nois que estan en situació de desemparament, per tant, tutelats per l'administració, però que a partir de van destinats a nois i noies bàsicament a partir dels 16 als 18 anys, amb risc d'exclusió en el moment en què puguin arribar a exclusió social a l'arribar a la seva majoria d'edat, i se'ls ofereix tot un itineratge de formació i d'inserció laboral, i això es tradueix en que se'ls ofereix sempre amb el seu consentiment possibilitats de poder viure en diferents llocs. Vull dir, no és que se'ls dona un recurs en concret, no hi ha un centre destinat a ells, sinó que d'acord al seu procés d'itineratge d'aquest noi es decidirà a què li pot anar millor. Es poden crear pisos màxim de 3 persones, que sí que podrien arribar a ajuntar-se 3 nois, adolescents, que estiguin disposats a seguir aquest itinerari, però poden arribar a viure també en una residència de joves estudiants per poder també incloure'ls. Se'ls pot pagar un alberg, un hostal. Vull dir que poden viure a casa d'un amic, se'ls buscarà la situació més individualitzada per cada un d'aquests joves. Jo crec que aquests nois tindran el seguiment per part d'un educador social, que serà el responsable d'un grup de... No? Ho tenen repartit més o menys, doncs la ràtio seria 1-8, més o menys, i el que s'intenta és que hi pugui haver un vincle, que estableixin un vincle amb aquest educador i que els pugui fer aquest acompanyament amb aquesta inserció i ajuda a la seva autonomia. Perquè hem vist que concretament amb aquests nois o aquests nois que no volen continuar sent protegits amb una dinàmica de centre residencial, que sabem que clar, allí es troben amb realitats molt diferents de nens que han de ser protegits, no?, per una situació de maltracte, una situació de negligència per part dels seus progenitors, que es troben moltes vegades amb la realitat que han d'arribar a desemparar amb aquests nois estrangers, però que la realitat i la manera de viure o la càrrega, no?, d'independència, d'autonomia que hi aporten darrere és molt diferent. Per tant, jo crec que pot garantir i pot ajudar a que aquests nois se'ls hi pugui oferir un procés, no?, d'integració i ajudar-los a una autonomia que en el marc d'un centre és bastant més complicat. En total, i ja us dic, ha sigut un programa que hem iniciat a la Direcció General des del mes d'agost, es va començar amb 40 places amb caràcter d'emergència i realment ens han autoritzat a poder ja iniciar 40 places més amb un global de tota Catalunya. Aquí a Tarragona en tenim ja 4 nois amb 4 propostes més i
el procés que hem fet ha sigut, la veritat, molt satisfactori. Vull dir que jo crec que hem d'anar apostant a vegades doncs, també no? per anar innovant i amb, amb aquests nois poder-los oferir altres alternatives que no les que ja tenim marcades. Molt bé, Isabel. I ara, com us he dit, obriríem aquest últim torn, que seria una mica per aquelles coses que se'ns ha quedat una mica per dir i que havíem preparat i que no hem pogut incloure en les preguntes que s'han fet fins ara, doncs les poguessin dir. Començaríem, en tot cas, per la Marina. Bueno, jo me n'anava quasi a la quarta pregunta, que és una mica la pregunta que havíem deixat de què esperem dels propers anys, de les institucions i per construir una societat més cohesionada. Jo, com que aquí som des de diferents àmbits, el que sí que, no sé, nosaltres defensem que des de l'administració pública ha de canviar el seu rol i que ha de passar aquesta, com dèiem abans, ha de ser més líder, ha d'aglutinar més i el Camp de Tarragona, a diferència d'altres llocs, i m'imagino que en aquest treball que heu fet es deu, això d'alguna manera ha d'estar recollit, hi ha menys treball en xarxa. Més treball amb xarxa, hi ha menys treball amb xarxa real, hi ha més accions de compartir coneixement, menys accions de transparència, menys aliances, aliança públic-privades, tercer sector, i això es nota després amb els resultats. Per motius de la meva feina mai de moure en diverses comarques i realment és una realitat, no tinc dades, m'imagino que en aquest estudi no deuen sortir, però sí que seria molt positiu i a partir de trobades com aquestes que hem de fer un pas més per treballar realment el que s'entén amb treball en xarxa, no aquell ítem que el Fons Social Europeu ens diu, que sempre hem d'ampliar, sinó aquest ítem fer el real. I això significa compartir, i significa dir amb què ens equivoquem, i significa traspassar-nos aliats, per què no? La millor amb aquell noi que tu tens que li va perfecte, si al damunt jo te dono l'empresa perfecta, ho fem més fàcil. I un altre dia pot ser al revés, vull dir, no hem de tenir por a desprendre'ns de la nostra part i sumar. I us vull donar un exemple del que fem nosaltres, l'últim servei que hem obert, el vam obrir el 15 de setembre i és una aliança entre una universitat, dues empreses privades i nosaltres. El resultat, 8 llocs de feina, i que cada mitjany aniran anant canviant i que esperem créixer 10. L'UPC de Barcelona se n'ha anat a la part del fòrum, ja fa molt de temps que hi havia d'anar, ara ha baixat. El rectorat de l'UPC ha fet una aposta molt clara, decidida, compromesa, amb dir, volem que en alguna part de la gestió de l'UPC sigui de mercat reservat o amb clàusules socials, i van estar mirant quina part podia ser, les empreses de neteja tenen unes dificultats, bueno, al final van decidir que la gestió del bar, la gestió del bar de la Universitat de l'UPC l'hem tret com a mercat reservat. És una concessió de 10 anys. A canvi, les entitats que ens hi presentem havíem de fer una inversió de més de 300.000 euros. Vull dir que aquí tothom se l'ha de jugar, perquè si no, no podem ser tampoc competitius ni d'això. Bueno, nosaltres ens hi vam presentar i hem guanyat. Com hem guanyat? Fent aliança amb Tento i fent aliança amb Cafès Novell. Aliança amb Tento. De seguida vam pensar que nosaltres sabem acompanyar persones i generar llocs de feina, generar oportunitats, nosaltres de portar bars d'universitat, us puc ben dir que no en sabem, ni molt menys de menjars que d'això. Vam pensar de seguida que a prop s'instal·larien empreses de menjar precuinat, per tant anem-la a ficar dintre, busquem una empresa de menjar precuinat de qualitat i del territori. Sempre intentem, els nostres interlocutors, en aquest cas Tentos de Lleida, fabrica a la Franja, doncs vinga, ens assentem a parlar amb ells. Els hi van queixar l'idea, van veure que era una oportunitat d'estar dintre, ells se n'encuiden de tot el programa informàtic i de les mermes, que això és la part pràctica, però podíem perdre molt. I després anem a parlar amb Cafès Novell. Amb Cafès Novell ja teníem aliança amb ells, perquè ja portàvem molt de temps fent coses, ens han ficat totes les màquines de vending. Això són llocs de feina, perquè totes les màquines de vending dels tres edificis que hi ha també, 8 llocs de feina. Nosaltres fem una part, us animo tots si aneu a l'UPC a veure el bar, perquè bueno, estèticament hem tingut de ser molt competitius i d'això, hem tingut de demanar pòlisses, evidentment, no som els únics que tenim o que podem demanar pòlisses per aquest valor de diners, hi ha moltes entitats que ho poden fer, han de tenir l'oportunitat, han de veure un contracte de 10 anys,
i 8 llocs de feina, la majoria de dones estrangeres, i esperem anar-nos renovant. Un altre exemple d'aquí a Tarragona. Aquí a Tarragona estem fent un projecte d'autoocupació subvencionat per la Caixa, es presenten amb ATES de 65 persones, es presenten més homes que dones. Les dones són les que acaben tirant més endavant els projectes. I moltes de les que acaben tirant endavant, les que acaben obrint la persiana, són dones immigrants perquè el seu país d'origen ja ho havien de fer. Sabeu, qualsevol de vosaltres, les dificultats que representen aquest país, per més que ho diguin per la tele, ser autònom, el cas de batallar amb FECSA, amb Telefònica, amb aigua, és increïble, és increïble. Vull dir, els diners és el de menys. Aconseguir els 12.000, 15.000 euros, això avui en dia hi ha diferents entitats financeres que te recolzen. Per tot això, i això som tots la solució. Hem d'aconseguir que els autònoms d'aquest país, molts d'ells, dones i dones d'origen immigrant, fer-los més fàcil. Molt bé, moltes gràcies, Marina. Ja t'ho he dit abans, amb aquest pacte d'aliances que ens proposes ens hi trobaràs amb tots perquè estem necessitats de poder fer això i som conscients de l'anàlisi que has fet en el sentit de dir que aquesta és una mancança del territori, que estem fent passos en aquest sentit però que podem anar molt més enllà. Tere, si hi ha alguna cosa més que vulguis dir. Però tenim poc temps, vull dir que seria qüestió una mica per... Felicitar pel projecte perquè realment tenir oportunitats de feina tutelades o no tutelades o més o menys protegides o no, ostres, és un recurs fantàstic, segur que no és gens fàcil i no sé, ojalà també poguéssim fer tirar endavant. És difícil acabar de lligar coses. Jo insisteixo, em torno a posar en aquell espai que he marcat que ojalà els joves que han arribat tard als nostres municipis i per tant no han pogut estar escolaritzats al seu país ni aquí. I és una situació que hem viscut sempre, moltes generacions nostres no han finalitzat estudis, però penso que aquest és una dificultat, penso que el repte de futur està amb la il·lusió potser ho simplifico molt, però la primària, les escoles de primàries, us deia abans, els meus fills no han compartit la seva escolarització amb persones estrangeres, actualment les escoles de primària és un punt d'inclusió, un punt de treball, un punt de cohesió, les AMPAs, la feina que fan les escoles, les famílies, penso que això ha de funcionar molt bé, crec que està funcionant bé, a Vall s'han trencat estereotips d'escoles superetiquetades que ara estan molt obertes, estan molt compartides les famílies, la il·lusió que el teu fill estigui escolaritzant, que és un dels reptes de la migració, és a dir, una és econòmica, però l'altra és que els teus fills, la teva família tinguin millors ocasions. Jo penso que a la primària és on es pot coure la cohesió social, que les AMPAs poden fer molta feina, que hi ha molts treballs, i jo crec que el repte que tenim és la secundària, que probablement no entrem al detall, però hi ha molta feina, però també hi ha molts joves que surten per absentisme sense aquesta titulació. Aleshores, al voltant tenim la formació ocupacional, podem cobrir en algun moment aquests joves que no ha finalitzat satisfactòriament l'ESO, però jo crec que no és el nostre objectiu, crec que l'objectiu és fomentar la formació per treballar. I per tant, la incidència o el que jo penso que m'agradaria incidir és que, tot i que tenim un munt de recursos paral·lels, fer les proves d'accés, fer els llocs, fer tal, és aconseguir que les pensar amb molt de positivisme en aquest futur, perquè les famílies s'estan integrant a les escoles, els nens estan anant a les escoles des de petits, i espero que aquest creixement, quan arribi ja a la secundària, baixem aquest, no, la paraula fracàs no m'agrada, l'abandonament, la gent que no assoleix l'ESO, que no només són els immigrants, però ja aniran al batxiller, ja han conviscut. Va ser una notícia de fa 4 anys, al nostre diari local, primera noia marroquina que finalitza el batxiller a Valls. Jope, fa 4 anys només. Jo em centraria en aquest futur, en que tots som recursos que hem de treballar en xarxa, però tota la joventut passa per un sistema educatiu. I ara, el fet que estiguin escolaritzades les famílies, perquè tenim una migració bastant familiar, tot i que encara
hi ha molts deutes pendents amb el Restre. Veig amb optimisme aquest treball i em sumo a facilitar els recursos que des d'un municipi podem tenir, de vegades molt específics, a vegades molt genèrics, amb aquesta xarxa que entre tots intentem teixir. Moltes gràcies, Tere. Lluís, alguna cosa que ens vulguis dir? Sí, jo el que volia apuntar és que no crec que la causa de les dificultats i dels problemes del territori amb aquest aspecte siguin explicats pel tema de debilitat del treball en xarxa. I jo potser per estar al Tarragonès i per estar en contacte amb municipis, coneixem molts municipis que estan treballant molt bé des d'educació, serveis socials, amb les entitats, amb les escoles d'adults, la llar d'infants, l'associació de veïns. Vull dir, jo crec que sí que es pot millorar, però déu-n'hi-do, crec que l'anàlisi és una miqueta més profund. El territori dona característiques particulars de molta complexitat. Si mirem altres indicadors, per exemple, amb el tema dels desnonaments, és brutal, no? I crec, a les comarques tarragonines, i crec que això d'aquí no és un tema de treball en xarxa. Vull dir, crec que els professionals i la gent de les entitats fem un esforç amb el que puguem per treballar plegats, i des del Consell amb els municipis intentem estar-hi i aportar els recursos que podem. Potser el problema és que en necessitaríem més, i potser el problema és que hauríem de partir d'altres valors. I ja no parlo de partir d'altres valors, parlo de recuperar valors. I tornaré a insistir una mica en això. Estic convençut i estic plenament convençut que treballar per la millora de les condicions de les famílies immigrants, que volen el mateix que totes les famílies, és treballar a favor de la inclusió i lluitar contra la pobresa. Aquest és el camí. I aquest és el camí que no és un problema específic dels nouvinguts. És un problema moltes vegades de l'ètnia gitana. És un problema de vegades que dic, és que la cultura aquesta, la cultura aquella, la cultura l'altra, que estàvem parlant, us he dit abans, jo moltes vegades el que trobo és cultura de la marginació. M'acosta identificar a vegades les cultures en aquests contextos, no? I crec que la línia és treballar per aquí, per la dignitat de les persones. Fa un temps la senyora Merkel deia que Alemanya havia fracassat, no?, amb l'intentar construir una societat, deia ella, multicultural, no?, que havia fracassat i que pogués conviure en pau, que això ja estava finiquitat, no? A mi em va sorprendre molt això. Vull dir, jo el que crec que en tot cas es fracassaria és en construir una Europa, un país com el que tenim, on hi hagi, doncs, justícia, on hi hagi equitat, hi hagi una igualtat d'oportunitats. Això seria el que finiquitaríem, no? I una altra cosa molt important per la gent que a vegades té pors. Treballar a favor de la inclusió social i treballar sobretot amb els joves en aquesta línia, que siguin menys vulnerables, serà el que farà que els seus processos d'identificació puguin ser més positius. No? A vegades, quan no tens gaires coses en què identificar-te, en què et sents rebutjat, doncs mira, a vegades més val ser el dolent de la classe que no ser ningú. No? Llavors, jo crec que el que s'ha donat és oportunitats i elements que permetin, doncs, treballar d'una perspectiva no multicultural, sinó intercultural. Espais per conèixer-nos, espais per conviure. Al final serà el que tocarà. Bueno, gràcies. I per acabar les intervencions, doncs, la Isabel... Jo molt breu, I acabo amb les paraules una mica que abans ha comentat l'Anna, no?, que hem de canviar la mirada, hem de ser positius i hem de poder treballar, no?, tenint en compte que són ciutadans com un més dels que hi ha també moltes, bueno, els que hem nascut aquí, vull dir que no som immigrants, no? Vull dir, hem de canviar la mirada, hem de ser positius i mirar perquè la cohesió social, doncs, realment sigui alguna vegada real, no? Doncs, aquí ho deixo. Moltes gràcies. Ara faríem el descans
una mica aquesta taula, una mica, doncs, es volia, hi havia molta matèria, era difícil poder sintetitzar i seguir un camí, diguem, col·locar cada cosa al seu lloc. Hem vist que hi ha moltes oportunitats, que hi ha encara moltes llacunes, molta feina per fer, però hem vist experiències d'èxit, hem vist llacunes, coses que no estan solucionades, hem vist molta il·lusió i moltes ganes de fer coses i, per tant, en principi, això pot ser una bona pel futur. Moltes gràcies. A vosaltres.